Aquest vídeo forma part de la campanya Jo cuino en català. Munta només amb un ingredient líquid. Res de sòlids. Quina màgia és aquesta? Ha de ser un truc molt bo. No hi ha truc. Ni màgia. Només cuina. Només ciència. Hola a tots, això és No és màgia, és cuina. Benvinguts a un altre episodi de la sèrie Làctics. Aquest vídeo es centra en la que considero una de les millors elaboracions que podem fer amb làctics. Com ser capaços de fer una meravella com aquesta i saber qui, quan i on es va inventar la crema chantilly. Aquest noi es diu Àlex i per mi té el millor canal de cuina de YouTube. Sol dir una frase que m'encanta: entendre els processos ens farà cuiners més intel·ligents. Això pretenc amb aquest canal i, a més, dedicar-li humilment aquest vídeo. Som-hi! Aquesta és la història de 3 homes i un castell. A França, al nord de París. Aquest és el castell de Chantilly. Aquest home, el seu propietari, un comte. Aquest altre home, el François Vatel, el seu cap de cuina. El primer home, el comte, va decidir donar un banquet per a aquest últim home, el rei Lluís XIV. Va demanar al segon home, Vatel, que elaborés un menjar sorprenent. Entre més de 85 plats diferents, Vatel va inventar la famosa crema Chantilly. I el tercer home, el rei, se la va cruspir. Anem a seguir les passes de Vatel. El primer que va fer Vatel va ser agafar una nata amb un mínim d'un 30% de greix. Què implica una nata amb tant de greix? Els globus de greix dels làctics són esferes protegides per una membrana que els aïlla de l'exterior. Amb un 30% de greix aconseguim un líquid amb un munt de globus com aquests. El segon pas de Vatel va ser refredar al màxim tant la nata com el recipient on la tenia que muntar. Per alguna raó que desconec, el fred fa que a la membrana dels globus de greix ha sortit una mena d'espines o punxes ben dures. Semblen virus o mines. Comencem a batre. Al batre la nata estem fent que milers, desenes de milers, centenars de milers de globus amb punxes comencin a xocar entre ells. És el caos total. Cada cop que dues esferes xoquen entre elles, es trenca part de la seva membrana i el greix queda a l'aire lliure. Evidentment, les punxes ajuden a trencar més aviat les membranes. És el moment que els glòbuls, sense membranes, entrin en contacte entre ells. I què passa? Que es queden enganxats. Podríem dir que s'estimen. És un procés gradual. Mireu com la nata ja no és tan líquida i es va espessint. És el moment d'afegir el sucre blanc, un 10% del pes de la nata. Continuem treballant. Els glòbuls han format parets, xarxes que encapsulen bombolles d'aire. I cada cop el líquid es torna més sòlid. Entenent això, podem arribar a muntar nata amb tan sols un pot de vidre com jo us vaig ensenyar en un vídeo anterior. Recordeu, entendre els processos ens farà millors cuiners. Repassem. La chantilly acadèmica es fa a mà, amb una nata amb un 30% de greix o més, amb un 10% de sucre blanc. És una crema semimuntada, per tant, el moment exacte d'aturar-se és aquest. És una elaboració molt xula i aparentment simple. Deixeu-me que us expliqui com va acabar la història del Vatel, que finalment va elaborar la chantilly. El rei se'l va menjar, però ell, malauradament, va acabar suïcidant-se, clavant-se 3 cops un espàs al pit. Per què? Doncs perquè dels 85 plats que van preparar aquells 3 dies de banquet, un no es va poder executar correctament. Li va fallar un proveïdor de peix. Ja no queden cuiners com els d'abans. Si algun dia visiteu el castell de Chantilly, us podeu apuntar a un curs que dura 1 hora on us ensenyaran com fer la crema Chantilly a la mateixa cuina que va ser inventada. Cuideu-vos!